Rara, ara mateix, perquè acaba de començar, com la Lliga Espanyola. El Barça és líder empatat a punts amb el Llevant. I vosaltres teniu a l'Inter quart per la cua. El Milà sisè per la cua. Sí. Vosaltres sou sisens i la Juventus líder. Sí. La setmana passada, abans de jugar, estàvem penúltims. Imagina't. Érem penúltims. I guanyant 2 partits ens han ficat... Sí, és una lliga molt competitiva. És una lliga que ja et dic que tots els equips, tret els de dalt, que juguen a futbol, però els altres equips tots són iguals. Vull dir, qualsevol equip, no és que puguis perdre el seu camp, sinó que pot guanyar el teu camp, no? Qualsevol equip pot guanyar a San Siro, qualsevol equip pot guanyar en altres a l'Olímpic, vull dir, una lliga molt competitiva. Escolta, tinc un dubte, em diràs quina tonteria, però és un dubte que tinc. A l'Olímpic, a baix, es nota que hi ha molts bitxos? Perquè les 2 vegades o 3 que he anat a l'Olímpic, a les cabines es passa fatal amb els mosquits. No, nosaltres el dia que vam entrenar, el dia abans de la Champions, a la final sí que hi havia molts insectes, però no, jo de moment no els he notat. Escolta'm, segueixes, suposo, el que fa el Barça, no? Sí, he vist tots els partits. Sí. I què et sembla? Bueno, pues extraordinari, com últimament. Han canviat coses i continua evolucionant. Sí, jo crec que s'ha creat un projecte que ja et dic que pot fer canvis, però la dinàmica és única i tot, no? El club, l'entrenador, els jugadors són els ideals per seguir creixent i per seguir defensant aquest sentiment cuer. Un projecte en el que tu estàs entestat a tornar-hi, Bueno, si Déu vol, en el món del futbol mai se sap el que pot passar. Va, que ja sé que sí. I si un nano de Linyola es va entestar en Dol Nou i el va acabar portant, que això és com un miracle, em fa l'efecte que ha de ser més fàcil tornar. Bueno, no és res fàcil en aquesta vida, però lògicament te dic, al final el que depèn de si jo puc tornar o si puc seguir aquí a Roma, em puc anar cap a Linyola, és el dia a dia al món del futbol i ja et dic, si es fan les coses bé, hi ha més números. Això és veritat. T'ha trucat Guardiola des que te'n vas anar o no? No. Ni tu amb ell? No, tampoc. Aquí em teniu fotut, perquè sou 2 persones que em teniu robat el cor. I sí, em fa l'efecte que no us porteu massa bé. No hi ha cap tipus de problema. No dic que esteu enfadats, però saps el que et vull dir? No sé si t'ha passat mai. 2 amics que te'ls estimes i que dius, hòstia, amb el que m'agradaria que es portessin una miqueta millor. Bueno. I amb Luis Enrique, perquè aquest és més raro que un gos verd. Per què? Perquè sí, no em diguis que no és rarot, Luis Enrique. També és un tio que m'aprecio molt, Ho dic honestament, però aquest és més complicadot. Té un caràcter més potent. Home, no sé, jo amb el Pep hi vaig estar 3 anys. Amb ell hi porto 2 mesos. Vull dir, tampoc el coneixo tant, el Luis Enrique, però de moment no tinc cap queixa, ni molt menys. Jo crec que un tio amb molta personalitat, amb les idees molt clares i bueno, intentant que el projecte li vagi bé. No, i un tio honest, una cosa no treu l'altra, El que passa que, com tu deies, és un tio amb una personalitat molt forta, molt forta, i això, clar, marca, encara que no vulguis. Escolta, una altra tonteria. Has anat al Vaticà? Per fora. No has entrat al Vaticà? No, perquè el dia que hi vaig anar hi havia molta cua i nosaltres per ser jugadors de la Roma tenim una entrada especial. Llavors em penso que un dia organitzarem amb uns quants per estar més tranquils i per anar-hi. Això t'anava a preguntar, com a jugadors de la Roma, m'imagino, doncs escolta, el dia que vingui em fots un xandall de la Roma i entro amb vosaltres, perquè les cues són mundials. Sí, per això, que el dia que hi vaig anar no s'hi podia entrar. No, sempre està ple allò. Tanta gent que hi havia. Què et falta per veure, que diguis, mira, em ve de gust i em fa il·lusió veure això? Bueno, el Vaticà i una mica de nit. Però ara em diràs que no surts a la nit. No he sortit, No, a mi no m'agrada sortir de festa, no és...
No ets festero, no tens fama. La veritat és que no la tens. No m'agrada, no. És una cosa que no... Bueno, que no va amb mi. Però visitar Roma de nit, perquè m'han dit que hi ha moltes zones que no són conegudes, però que de nit estan il·luminades i que s'està molt tranquil i tinc ganes d'anar-hi. Les catacombe? No ho he visitat, això també. Mare de Déu, t'hauré de fer una llista. Sí. Escolta... He visitat, quan t'he dit que ho he visitat tot, vull dir tot lo més conegut. Lo més conegut. El que anem a visitar tots quan arribem a Roma, no? Però això està molt bé. Però el luxe de poder continuar fent-ho, això t'ho envejo una barbaritat. Escolta, estic molt content d'haver parlat amb tu. Moltes gràcies, jo també. Estic molt content de veure que estàs bé. Et noto molt bé, molt serè, molt tranquil. Suposo que molt satisfet després de marcar el gol que vas fer l'altre dia. Il·lusionat. Boyan, que et vagi molt bé, tio. Moltes gràcies, moltíssimes gràcies. Que et vagi molt bé. I quan vinguis aquí ja saps el que necessitis i el que vulguis. Moltíssimes gràcies, molt agraït. Una abraçada molt forta. Igualment. A Catalunya Ràdio, el Club de la Mitjanit, amb Pere Escobar.